L'aigua és un bé essencial per la vida, però no sempre sabem quina és la millor manera de gestionar-la. És per això que Molins de Rei s'ha fet una xerrada oberta a tothom per explicar com estalviar la factura de l'aigua. La iniciativa neix des de la Regidoria de Consum de Molins de Rei, com a part del programa d'activitats de sensibilització i informació de temes quotidians. L'exposició el que pretén és agafar la factura de l'aigua i anar repassant una a una, prenent consciència del consum d'aigua que fem cadascú a les nostres llars, quantes persones vivim, quins drets tenim de bonificacions per part de la Generalitat, de l'Ajuntament, quines gestions s'han de fer per poder tenir accés a aquestes bonificacions, per què se li estan cobrant amb preus diferents l'aigua, a què respon, què implica això, i a més que ho coneguin per tal de detectar si hi ha una errada, si poden modificar, perquè sàpiguen que igual si consumeixen una mica menys pagaran molt menys i per tant que és interessant, o fins i tot recomanacions d'estalvi a casa, amb el jardí, a la dutxa, a la cisterna, al rentamans, a la rentadora, en tots aquests elements de la vida quotidiana de la gent. La Mercè a vegades es despista, fa la banyera i no sé què, fins a 10 litres li farem un cèntim, però de 10 a 15 li cobrarem 2 cèntims. Consumera, luego te metían un cano de los 18, aunque no los hubieras consumido. Aquestes xerrades s'allunyen del format tècnic habitual que utilitza l'administració per dirigir-se a la ciutadania i explica, de manera més propera i amb un llenguatge més habitual, els dubtes que sorgeixen diàriament a les famílies quan els arriben les factures.